Estem amb el Roger Olmos, un il·lustrador que té eh, 50, més de 50 títols ja publicats, llibres il·lustrats. Ha treballat també a la publicitat, a la tele, eh, té un parell de premis White Ravens pels seu, seus llibres també, té un Lazarillo del 2008, en fi, un il·lustrador que després de tot aquest carreron d'il·lustració, de, de, de llibres il·lustrats, treu eh, el seu llibre més, més personal, que és el 5 Palabres, i que volem una mica que ens expliquis com va sortir, sorgir la idea d'aquest llibre. Bueno, doncs 5 Palabres va sortir darrere de, de voler fer un llibre, o per alguna vegada que no sigui un encàrrec d'una editorial, tot el que he fet fins ara han sigut en càrrec, són una editorial, contractar un autor, té una història i buscar un il·lustrador. I tots els llibres que he fet doncs pues, són històries en d'altres, no? però jo sempre he volgut fer una cosa pròpia. I aprofitant, diguéssim, de que sóc vegat des de fa X anys, uns 4 o 5 anys, i la meva dona també és vegetariana de fa molts i molts anys, ella em va proposar, per què no fas un llibre sobre això, que expliqui una miqueta el tema de l'espacisme, bueno, sobre animals, tampoc va enfocar gaire, no? I llavors la idea em va agradar, però no, clar, no acabava de trobar mai el forat, perquè tenia que fer un llibre per mi sol, és una cosa, una aposta que fas, que t'estaràs dos o tres mesos treballant i que algú t'ho agafi, això, no? Llavors jo necessitava una mica de coixí econòmic per, vinga, et vaig a fer dos o tres mesos treballant jo a professor sort i a veure què surt. Uh, ho vaig comentar a Fada, que m'agradaria fer això, i a Fada també li va agradar molt la idea de fer un llibre sobre, sobre animals sobre especisme, i a mida mica de reunions que vam anar fent vam anar construint la temàtica fins que van decidir fer una espècie de... vaig decidir fer un, un viatge meu sobre què és, que vaig, eh, què és el que em va fer canviar els meus hàbits, la meva manera de, de viure, totes aquestes coses envers el món de, dels animals. No? I intentant veure com ho podien fer, com ho podien tirar endavant, hi havia una editorial, que és Logos, que és italiana, que ja m'ha publicat uns quants llibres, que li vaig comentar la, la idea perquè ja em volia, la Lina, que és la meva editora, em volia dir per què no fas un llibre un dia a la teva bola? I vaig comentar, mira, tinc, tinc pensat fer un llibre sobre això. I m'ha dit, vinga, va, t'ho publico. I tot I claro. així va sortir la idea. La fundació de Fada es queda en part de la recaptació del, del llibre, tinc entès. Fada es queda amb tot. Tot el que treguin d'aquest llibre ho treuen tot. Això va anar de la següent manera. Eh, uh, Logos a Itàlia va imprimir una quantitat de llibres i Fada va encarregar, a la mateixa hora que imprimíem els d'Itàlia, va encarregar una tanda per ells. Llavors, tots aquests llibres que ells han comprat, tot el que treuen és per ells. A més a més, jo els he cedit els drets de l'utilització de, de les imatges. Tenen 20 i escaig imatges per fer servir a les seves campanyes, per fer el merchandising que vulguin, per fer bueno, per tot el que sigui la seva, per les seves campanyes animalistes. Mm -hmm. Diferents per circs, per dolfinaris, per tot el que sigui. Això, Ui, per ells. Per ells. El, el llibre, de fet, està, està molt ben editat descrius un un món certament oníric i i és una mica solitari. El te, eh, moltes vegades els personatges admiren et, et directament a, a tu com a espectador uh -huh. i això el, el el fa una mica dur, no? En el sentit de que eh veus més enllà algo que potser no és eh no és agradable, no? Entenc que és part del missatge que tu vols vols fer arribar. Uh -huh. Què, què, què vols que, el lector senti quan, quan estigui mirant aquest, aquest llibre? Bueno, bàsicament m'interessa que reflexioni. Eh, tot el llibre, la manera com l'he plantejat, és, un, és una reflexió, de, com he dit abans, de, del meu procés, de com em vaig anar donant compte de moltes coses que hi ha darrere dels nostres costums de, del dia a dia dels nostres hàbits, llavors... De fet, no, no, perdona, no hi ha quasi text, tampoc. No, hi ha molt poquet. Surt el principi i sí, el final clar, i la resta sí, són... i dos textos que són... ens va posar en Coetzee uh -huh. i la doctora Ginguda també, que li va agradar molt el projecte, ens va posar a la contra i, en, i una introducció a breu. Uh -huh. I una introducció de, de, de fada, també. Llavors, jo, jo el que volia era que, que veiés l'espectador que acabés la història són diferents fragments, diferents composicions, diferents situacions, i per lo que veu i, lo, i que no li dono tampoc tot mastegat, ell sigui un, el propi lector que tregui la conclusió d'aquesta imatge, que és el que li vull explicar. Eh, des de que estic en aquest món o des de que tinc aquests costums, eh, veig que tota la eh, tot l'activisme, la eh, tots els pamfletos, tots els documentals de caràcter animalista són molt durs, són molt, són molt cruels, són molt incriminatoris per la teva culpa i totes aquestes coses, i, i sí, és així, és un món molt, molt dur, tot el que hi ha darrere. Però la gent, com mon pare o la meva àvia, que, que no té ni idea d'això, el, el, que els causes causa és més rebuig que una altra cosa, i no volen veure això. Llavors també la idea era de fer una mena d'imatges i una mena de, de crida, visi, vi, visiblement poètica, que fos més agradable a la vista, on, on no tot no tot mastegat, o no et senyalo amb el dit, o no dic el que tens o que no tens que deixar de fer, i ets tu mateix que has de treure les conclusions. I és un llibre que va molt bé, sobretot pels nanos, pels pares, que més o menys saben i qui li volen explicar certa cosa als petits. Tu què penses que està passant aquí? Per què veus que està trist aquest? Entrar dintre d'aquest joc, no? a l'hora d'explicar. Llavors és això, eh, fer una imatge, donar un missatge que no causi rebuig a qui a mi m'interessa que, que ho vegi, que són els que no tenen ni idea d'aquestes coses. Mm -hmm. Ens has explicat que fa uns 5 anys aproximadament que ets vaga. Sí. Digue'ns una mica com ha anat el teu procés de... Pues, bàsicament, com penso que la gran majoria de, de gent que conec ha sigut d'arrel de veure un documental que es diu Earthlings, que és molt, molt bèstia, que és un documental d'una hora i mitja que t'explica diferents capítols amb imatges reals, situacions tant en el que del comerç d'animals domèstics, en la la ganaderia industrial, l'experimentació i, i que més aviat és os i espectacles, no? I, bueno, i la majoria no passava el primer capítol i jo vaig arribar a la mitjans de segon i no vaig poder més i vaig dir... Clar, em vaig, em vaig, posar a pensar, no? jo tinc gos, jo tinc gats, m'agraden molt els animals, però menjo bistecs. Llavors... Però hi ha molta gent que veu la pel·lícula i no fa aquesta connexió. Bueno, hi ha gent que té més empatia més empatia. No podem dir que tothom té que ser superbundador, o sigui, que cadascú com és, i evidentment no tothom pot, pot deixar de menjar o no. Depèn de l'educació que hagis rebut, i depèn de la, gent, de la societat que et rodegis i de què tinguis tu a dintre una miqueta. No? T'ho havies plantejat tu a, a alguna no, vegada abans? O no, o no, perquè és que no ho veia. No, no ho veia. És que ho tenen, ho tenen tan ben amagat tot, Tu tenen tan tan camuflat, t'estan menjant la amb els llibres tan de petit de que aquí no passa res, la publicitat, tot això, que no... passes per alt, passes per Però ara, des de que tenim internet i que tenim accés a un munt d'informació, clar, és molt difícil intentar no veure-ho, no? I va ser així com em vaig donar compte de dir prou, ja està, no, no vull participar més d'això. Al llarg d'aquests 14 anys de vida professional que portes dins la il·lustració, ens has explicat la vida de, de molts animals, no? eh, de gats, de mosquits, de cabres, de conills, de granotes, d'elefants... Llavors jo suposo que en aquests 14 anys, i junt amb el teu procés veganitzador de la teva vida, eh, va canviant tant la, la imatge d'aquells animals com els rols dins, dins les històries. Tu veus un, algun progrés dins aquesta des del primer llibre de, de van... personatges. Sí, sí, en gran procés. Què tenies en compte? La, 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 la el, els primers sí. llibres i mm. què canvia els últims, no? Pues sí, coses com per exemple temàtiques del circ, en el llibre infantil és molt, és molt popular. Uh, sí, llibres, al principi, abans ni em donava compte i podia fer-te un llibre on el, circo, los leones y los tigres y los elefantes anaven rient i no sé, no sé cuántos. Però clar, llavors ja no tenia ni idea de tot això. Ara m'oposto totalment i ja els hi dic als editors, és que ja m'han portat algun llibre per fer que ja és un circ. És que no vull fer això, és que no, és mentida, jo no vull fer això, no és mentida. No vull fer... jo puc dibuixar la pobresa infantil, la gana, la guerra, les misèries, tot això ho puc il·lustrar, el que no puc fer és fer una apologia d'una cosa que no hi crec. Que em poses un llibre, un animal, un circ on hi ha animals, però que els animals no són els principals protagonistes que és Passatger. dic, "Vale, et dibuixaré els animals. Ara t'els dibuixaré com a mim dongui la gana i com jo sé que estan els animals." Clar, però llavors la història té que donar una altra cosa, no mm. té quedat... que anar que són tots molt contents. Llavors què fas? A als, als... li dius a l'autor del text del del llibre sí, sí, que ho modifiqui? Jo. Parles amb ell? Primer intento, com, sí. O com, com, com t'ho fas per donar-li la volta a la situació? Sí, la història, a la imatge. la història aquest, aquest ingredient que hi vi dintre, no, és, no afecta gaire la importància de tot el pes de la història. Intento dir, mira, mira si m'ho pots canviar, això. O fes-me un circ però que no hi hagi animals, que és hagi trapecistes i pallassos, el que vulguis. I si no hi tu tia, dic, vale, doncs pues t'ho faré així. Si ja accepta, doncs pues vale. I jo ensenyaré als nanos, on apareix de sobte un circ, on els, on les girafes estan tristes, portaran cadenes, tindran llagues i estaran en llàgrimes. I és com jo t'ho vull dir, ensenyar. Si veiem el panorama editorial, per nens moltes vegades es fan servir el que tu has dit, no? els zoos, els circs, s'ha de menjar carn perquè és el, el, el necessari per, per viure i per créixer. Com veus tu el panorama editorial? Què es podria fer per canviar una mica tot aquest aquesta manera de fer els contes, explicar les històries a les nostres, nostres nenes i nens, que són els que després eh, respectaran els animals tal i com nosaltres els hem ensenyat a fer-ho. El curiós és que en tots els llibres sempre hi ha una intenció de respectar els animals. No és mai un llibre on s'està pagant a un gos perquè si sí, vinga, els nens sortien a córrer i maltractaven gossos. I, o sigui, sempre hi ha una intenció de, de respectar tothom, no sé què. El que passa que clar, me recordo que jo tenia llibres de, de no sé, el, Conejo Pinky i les aventures de no sé qui, no? I el nen està llegint, no? El conillet, el superamic, això no I després em va a sopar, la mama, a sopar, i què tens al plat? Conill. O sigui, és un poco... Clar, o potser dins un circ, un... no? O dins un zoo, no? O sí, o no? tot, Exacte. Tot és molt, molta alegria, però, clar, dins un, un ambient hostil, no? En aquest, en aquest aspecte. Exacte, és, però és un, és un procés molt lent. És un, ambient, és un procés de que la gent es vagi educant i vagi veient el que hi ha darrere. Cada cop penso que va més, això, també et dic, eh? Tu que tens contacte amb, amb, amb els editors i que molts mm -hmm. d'ells ja saben que tu ets eh, sí. animalista i que ets vegà, eh, veus que ells canvien la manera de, de fer, la manera d'editar llibres? sí. canvien el, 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 focus? Sí, hi ha, un, hi ha un editorial en concret que em va, el que em va plantejar el llibre aquest del circ, que li vaig dir... No, no era del circ, era, eh, ho tenia tot. Eren tres personatges i un treballava en una botiga d'animals, l'altre treballava en un zoo i l'altre treballava en una botiga de amb un circ, Molt bé. i acabaven, bueno, era tot, com tot, tot, tot així, no? I tot, no et parlava res de maltractament i aquestes coses, sinó que era com lo normal, no? I jo li vaig dir, escolta, Belén, que és tot, mira, tal qual. Llavors ella s'ho va mirar, va dir, és veritat, i va parlar amb l'autor. I l'autor, no, no, que és tot, la història és així, i ja està. Llavors van buscar un altre il·lustrador. I la Belén li va preguntar a l'il·lustrador, què et sembla a tu aquest tema? Perquè l'il·lustrador no era vega, era, doncs pues, no sé. Ah, vinga, ho vaig il·lustrar. Però què penses tu d'aquest tema? Ah, doncs pues, no sé, doncs pues, tal, i Però és desconeixement pur. Desconeixement pur de la gent, que no té ni idea del que hi ha darrere. Però clar, expliques això, que l'autor del text és una persona que, que, que és viva, que treballa per encàrrec també per l'editorial, però si t'agafes un text eh, clàssic on se t'expliqui una història de... És una altra època, també. I s'ha Jo vaig il·lustrar d'un text de Mark Twain, la història d'un niño bueno i un niño malo, on el niño malo es dedicava a ficar explosius a les cues dels gossos i a que rebentessin. I el niño bueno intentava anar-los a salvar, bueno, li rebenta la cara i el maten eh, i fa les minyona històries d'aquestes. Al principi vas dir, però és que era una altra època, és que és Mark Twain. I a més en el llibre que explicava que era com una cosa dolenta, no era una cosa, eh, I hem de fer això, és dolenta. Llavors un ja té prou criteri per saber si està fent una cosa bona o no. Eh, no sé, els grans clàssics igual no es poden tocar, però bueno, intentar fer alguna mena de explicant una mena de moraleja o que sigui, sí, que és, és que no sé, no sé... Arribar a un acord amb l'editor, amb, amb la certa sí, imatge, tot, però, o, obviar, igual molt, ja, però... ja. o obviar aquella part de la de, de, de història allà, no, del text. No, fer potser. un llenguatge visual que, sense que tu expliquis el text, ja vegis que l'actitud d'un personatge envers l'animal, que tu com, entenguis que qui no passa és, positiu, no és positiu. Has hagut de dedicar-ho no, a algun projecte en concret? Que algú et demanés fer alguna que tu no, no hi estaves d'acord? Eh, bueno, en un últim llibre que vaig publicar hi havia un capítol dedicat als formatges i això sí que era gran, era el plaer de menjar formatge i vaig dir no, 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 no vull fer això. I entre pum i pam i plas, al final ho anàvem a fer i jo vaig dir vale, però jo anava a fer una mena de, de cunya que era en primer pla de la gran o pipa de la cena a base de quesos i anava a posar la, la tapa de la vaca que rie eh? i anava a fer una vaca, em sembla que la vaca que rie és vermella, no? Anava a fer una vaca que rie lida o cosa així i l'anava a posar a la vaca que llora i, i trista així, no? Una mica... O sigui, com la petita senyal. Al final no es va fer. Va saltar, Però, no? Aquella imatge? Vale. No, no. La... la vas arribar a fer o només no, no, plantejar? No, no, no. van decidir treure la, el capítol aquest. Vale vas fer força allà. Ja. Sí. Eh, abans de fer-te vegà, portes anys treballant, llavors eh, suposo que hi ha, deu haver algun treball, bueno suposo, no sé si hi haurà algun treball del que te n'hagis empenedit amb, amb, amb el temps d'haver fet alguna imatge o algun treball que tu haguessis dit ostres doncs l'hagués fet d'una altra manera o, o no l'hagués fet directament? Sí, l'hagués fet d'una altra manera. La cabra boba acabant ordenyant una cabra, però bueno, no sé com ho hagués fet, ho hagués fet canviat. Per una empresa de publicitat, una campanya de, de Sarresa molt coneguda, vaig, vaig fer un llop que estava amb una safata que estava recent sortint del forn i la caputxeta se'l anava a menjar també. I vaig il·lustrar un llop amb les pastanagues a la boca, la poma, pum, pum, amb totes les verdures i tal, i que se'n anàvem a, a menjar. Però bueno, com era una paròdia, com era una cosa així com una mica surrealista, doncs tampoc era una apologia. Però mira, igual ara no l'hagués fet. Però no hi ha res allò que diguis, ostres, he fet això, que xungo, o que jo me'n recordi. Eh, bueno, sin palabras, és tota una declaració d'intencions per part teva. Uh -huh. Llavors això et fa un artista compromès. Et sents com un artista compromès a partir d'aquest llibre? Canviaran els, els, les, els treballs que t'arribin a partir d'ara? Com, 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 i, il·lustraràs llibres a partir d'ara, com veus el...? Igual com ho estic fent fins ara. Sí, això ha sigut el primer projecte personal que he fet i ha sigut aquesta temàtica. Mm, igual un altre llibre que faci tindrà un altre totament diferent. O sigui, això, sigut, això no és en plan que em declaro el portador de la palabra de los... No, però manera, no, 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 no però, ni però molt en certa menys. manera et, sí, sí. Et, et, situa tu com, com un artista compromès, no? O sigui, hi ha sí, no, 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 il·lustradors sí, sí, que s'hi dediquin a, uh -huh. a la il·lustració que, que de sobte treguin un, títol on, on o sigui, que sigui un bademecum de tot el que ells pensen o el que, uh -huh. no sé o estar a l'art social, per exemple, que sí, que s'hi dedica a això, no? o alguna pintada al carrer que és més o menys pots estar d'acord o no amb, amb, amb un missatge que, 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 ell, que ell explica. No? Uh -huh. Però el tema de la il·lustració moltes vegades, com és, és, és un tema que et ve per encàrrec, tu il·lustres aquell, aquell text, no? Sí. però ficar la teva cullerada i dir la teva, uh -huh. això ja és, és, és un pas més, no? que no fa tothom, sí. I... i que en aquest cas has fet tu. Uh -huh. sent l'autor complet de l'obra, tant del text com, com, de, com de les imatges. No, ho seguiré fent, això. Sempre, sempre. Sigui si que sigui la temàtica, sempre hi fico cullerada amb qui més em barallo és amb la eh, publicitat. La publicitat és un camp que he deixat bastant de treballar. Perquè sí, perquè és, és... No, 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 puc fer una campanya de McDonald's, no puc fer una campanya de, de no puc fer una campanya d'aquestes coses. Llavors, publicitat he tallat bastant, per exemple. Perquè això, perquè no, no, no em sento bé. Em sento bé. Posant una energia, una imaginació, un sentiment, perquè tot això és sentiment, una cosa que saps que està fent mal la darrere molt, no? Em costa. Penses que l'art ha de complir una, una funció social? És una de les funcions que compleix. Educadora, en aquest cas? Educadora, decorativa, inspiradora, tot. Sí, sí. Com, on podem comprar el llibre, a part d'aquesta llibreria? Aquí, a llibraria. Síndrome Imaginària, podeu, podeu comprar. I després, a, a, bàsicament, fa del vent Online, amb una adreça que és www.síndromeimaginària.com cintpalabres.faada.org uh, faada F-A-A-D-A -A, i ja està i té una petita mínima distribuïdora que penso que començarà a trobar-se allà en botigues, però més endavant això però bàsicament ara la venda és online cintpalabres.faada.org Molt bé, Roger, moltes gràcies uh, A vosaltres